Benvinguts una altra setmana a OkTube. Avui us porto una recepta que ja us la vaig introduir fa unes quantes setmanes. Us deixo el vídeo per aquí. I es tracta d'aquell pastís que no cal forn per fer-lo, sinó es tracta d'un mug cake que es fa al microones. Aquesta idea us va encantar a molts de vosaltres, per això he decidit fer-ne una variant. Me la va dir un amic meu i en el moment que la vaig provar em va quedar fantàstica, o sigui, m'ha encantat i no he tardat res en compartir-la amb vosaltres, per tant espero que us agradi tant o més que a mi. Per això, sense més entreteniment, us deixo amb la recepta. I per fer aquest mug cake començarem amb la mantega i la desfarem al microones i després afegirem tots els ingredients més líquids, que són, com sempre, el sucre i després l'ou, fins que quedi tot ben homogeni. Després afegirem la farina, el colacao o Nesquik, el que preferiu, i finalment la Nutella. Sobretot que us quedi tot ben remenat. El posem al microones a una temperatura mitjana durant 1 minut i mig i així ens quedarà. El podeu espolvorejar amb sucre glaç si voleu i per donar-li una mica més de gust. He acabat el vídeo d'avui. Espero que, com us he dit, us hagi agradat la idea i que la feu. No oblideu en subscriure's per més idees com aquestes, tan fàcils, tan ràpides. I fins dissabte.